de crisi, tant de crisi política com a crisi de representativitat, com a crisi laboral, un moment de crisi econòmica. I va sorgir a tot l'estat una convocatòria de vaga d'estudiants per fer front a totes les retallades que s'estan fent. I nosaltres, com a comunitat universitària i els instituts, per una altra banda, hem decidit fer aquesta manifestació unitària per fer front a totes les retallades. A Mallorca la convoca la comunitat universitària de la UIP i els diferents assemblees que han sortit en els instituts. Aquest any han començat les retallades, sobretot a la UIP, i també en els instituts que fins ara no havien arribat a les Illes Balears, i ja havien començat altres llocs de la península. I com que han començat aquestes retallades, m'haurem mobilitzat a través d'una assemblea que hem creat de la comunitat universitària a la UIP, que està en contra, que reivindiqui que no se facin més retallades en educació d'aquest tipus, i que ha muntat aquesta manifestació d'aquest dia de vaga. Explicar un poc en què consiste l'assemblea de la universitat? L'assemblea de la universitat consta de persones de tots els sectors de la universitat, des d'estudiants, professors, gent d'investigació o gent de serveis. I està convidat a tothom. Ens reunim cada dijous a les dues a un lloc diferent del campus perquè sigui una cosa de tota la gent. I debatem, xerram, preparem coses com aquesta, mirem quins són les retallades que se fan, estem investigant econòmicament on se fan les retallades i per què. Com veus el panorama abans i després de les eleccions? Si creus que hi haurà més retallades, si anirà pitjor, què passarà? A títol personal penso que no hi haurà aquest tipus de diferència. La política econòmica és duita per la mateixa que durà el PP, més o manco, perquè està dirigida per les grans empreses i també per Europa, per Alemanya i per França. Per tant, amb aquest aspecte no canviarà. El que passa és que podria ser que s'actués no per el canvi de govern, sinó perquè Alemanya o França o les grans empreses posin més dures. Home, jo crec que ja s'ha vist com a totes les comunitats autònomes les retallades estan afectant bastant. I ara, a nivell estatal, crec que serà molt pitjor. Serà un clima que, bé, nosaltres serà bastant, reaccionarem contra això, intentarem lluitar i fer front a tot. La pujada de preus del bar, l'augment de les taxes, l'eliminació de les bicicletes, del bus circular, de la massificació de les aules i els menjadors, apostant per l'educació i investigació de qualitat i el servei de necessitats socials, no del benefici privat. Exigim una transparència real dels comptes de la universitat i que els detalls de la seva política econòmica siguin de fàcil accés i comprensió per part de la comunitat. Volem que d'una vegada reconeguin de forma oficial per part de les institucions la legislació.